Sabies que hi ha persones que perceben literalment la música en colors? A Catalunya Música tenim 7 de sons. El cervell d'una persona amb sinestèsia activa i creua les àrees relacionades amb els diferents sentits. Això fa que, per exemple, quan senten notes amb l'oïda, també veuen colors amb la vista. Però per què hem començat parlant de sinestèsia? Perquè avui dedicarem el set de sons als colors i a la seva relació amb la música. Avui us parlarem d'un mètode anomenat Codi Colors, que permet aprendre a tocar el piano a infants i joves amb diversitat funcional. L'ha inventat la pedagoga musical Maria Mercè Corrons i l'hem convidat perquè ens expliqui com funciona i qui se'n pot beneficiar. Si teniu set de sons, comencem. Juga i comparteix la música. 7 de sons, amb Esther Plana. El do és vermell, el re és taronja, el mi és groc, el fa és verd. I podria continuar. De mètodes en el que les notes musicals s'associen amb uns colors concrets n'hi ha força. Només cal entrar en una aula de música actual i trobem aquests colors a tot arreu. Els veiem a campanetes, a woodwalkers, a xilòfons. Avui dediquem el programa als colors perquè un dia vam conèixer a la persona que tenim a l'estudi i vam quedar fascinats. Treballa a l'Escola Conservatori Municipal de Música d'Igualada i amb molt d'esforç, observació, prova-error i sobretot amb moltes ganes de fer arribar la música a tothom, ha creat Codi Colors. Es tracta d'un mètode per facilitar l'aprenentatge de la música, sobretot del piano, a les persones amb diversitat funcional. Maria Mercè Corrons, benvinguda al Set de Sons. Hola, molt bon dia, Esther. Codi de Colors va néixer d'una necessitat concreta que tu tenies a l'aula. A part de la teva feina és impartir classes de música per a educació especial i un bon dia a la teva classe va venir-hi en Joel. Exacte. Qui és en Joel? El Joel és un noi amb un síndrome de Dravet, amb una certa capacitat per aprendre uns mínims continguts, molt alegre, que li encanta cantar, li agrada molt la música i a través d'això, d'aprofitar per poder-li ensenyar alguns continguts, va anar naixent el mètode Codi Colors. Primer en Joel el tenies a la classe amb altres alumnes. Sí. I això tenia avantatges i tenia inconvenients, m'imagino, no? Sí, esclar, perquè és una persona que li agrada molt acaparar l'atenció o necessita molta atenció individual i la veritat és que sí, que vam fer feina, però quan el vaig tenir com a alumne individual va ser fantàstic, perquè sí, llavors era ben bé música a la carta. I et vas començar a fixar amb les seves capacitats, amb les seves limitacions. Evidentment. Què vas observar? Bé, això que t'explicava, com que vaig pensar que podia aprendre alguns continguts, el vaig posar en una pissarra que tinc magnètica i que la meva intenció era ensenyar-li continguts mínims bàsics del solfeig. I van començar amb algunes notes, semblava que les entenia, però es feia una mica d'embolic, i a través d'això, d'ensenyar-li aquestes notes, va anar naixent el mètode per poder-lo guiar i que ell se'n recordés exactament on estaven col·locades les notes. Entre altres coses, perquè també hem provat instruments i hem provat el piano, hem provat la bateria, però el piano és el que se li ha bé més amb ell. De fet, la bateria li provocava atacs d'epilèpsia. Sí, jo vaig observar que una de les maneres per aprendre, per exemple, el que és un so curt i un so llarg, que és la base després de les futures notes o de les durades de les notes, jo volia fer-ho amb parts de la bateria que n'hi ha que són sons secs i n'hi ha que duren una mica més. I un parell de vegades em vaig portar una mica de susto d'ensurt i ho vam deixar córrer. Sí. També ho vas provar amb petits instruments de mètode Orff, oi? Sí, amb els Orff no hi havia cap problema, encara els fem servir ara, De fet, una de les coses que a ell li encanta és arribar a la classe, encara avui dia, porta ell sempre els seus casets, els seus CDs, que els utilitza, que a vegades estan ratllats que no els hi podem ni fer servir, llavors busquem a l'Spotify i ballem, i ell ja se'n va a l'armari a buscar els seus instruments, me'n donen per mi, i interactuem tots dos a través d'instruments Orff, sí, els fem servir. Vas anar provant coses, no? Sí. I cada cop anaves ampliant el mètode. L'aprenentatge de les notes, et vas fixar que a través dels colors era una bona manera. Sí, d'entrada perquè, clar, si totes les notes tenien el mateix color,
ja no teníem una base on agafar-se perquè quedés fixat, no? I bueno, se'm va acudir això, fer servir els colors com fan servir quan et trobes un xilòfon, quan compres un xilòfon, amb els colors. I dic, bueno, doncs provarem amb els colors. Vam començar amb la nota sol, que és com veig jo que les de llenguatge fan servir la primera nota sol, i li vaig dir, doncs aquesta nota es diu sol, i va a la segona ratlla, no? Perquè la música va a través d'un pentagrama, i el pentagrama doncs, té 5 ratlles i té 5 espais, no? I allà van col·locades les notes. I, bueno, sembla que ho va entendre força bé, però, esclar, potser el dia següent aquella ratlla potser era la primera o la tercera, saps? I mica en mica, a través d'anar-li volent fer entendre, va anar naixent un codi que està sota de cada nota, i doncs el sol doncs, també tenia el seu propi codi, i així ell ho va entendre molt bé. Més fàcilment. Molt fàcilment. Clar, tot això dèiem que ho vas fer una mica a través de la pràctica del dia a dia, amb en Joel. Total. Clar, tu vas buscar, m'imagino, informació del que hi havia. Hi ha mètodes per aprendre música per infants o per persones amb diversitat funcional? Bueno, jo no és que hagués buscat mètodes en si, Sí que és veritat que la classe, a l'hora de fer la classe amb persones amb diversitat funcional, et formes, treus recursos de diferents musicoterapeutes o persones que hi treballen, i vas traient recursos de coses, no? Però és que en aquest en concret no n'hi ha de mètodes de piano. I tampoc és que volguessin fer un mètode de piano. És que, si vols, el piano potser era el més fàcil, no? Bueno, no, és que, ja et dic, quan jo ensenyava les notes, no hi havia una finalitat de tocar el piano. La finalitat era que ell conegués les notes, i una vegada les vam anar practicant totes, dic, i ara què farem amb tot això? Què farem? Alguna hem de fer, ja que ho entès tan bé, doncs alguna hem de fer. I aquesta cosa va ser que, com que ell cantava moltes cançons, moltes jo les anava guardant, partitures o el que fos, no? Dic, bueno, doncs, ja que tenim això, me'n vaig a fer partitures perquè les pugui tocar al piano. Aquí va ser quan llavors vaig pensar que això ho podíem aprofitar per fer un sistema que ell pogués tocar al piano. I les vam començar a tocar al piano, però clar, no en teníem prou, i què faig jo? Bueno, doncs com que aquest codi que em vaig inventar per cada nota necessitàvem aplicar-ho d'alguna manera, vaig anar posant cada tecla el codi d'aquella que jo li havia ensenyat en la pissarra magnètica, I així va néixer. Dic, bueno, i ara què en farem de tot això també? Tenim partitures, però esclar, què passa? De vegades hi ha cançons que potser em demanava que eren poc conegudes o que jo no coneixia, i no me n'en recordava d'aquella cançó. I dic, com canta aquesta cançó? I havia d'anar a buscar a l'armari aquella cançó per recordar-me com cantava. Doncs llavors vaig acompanyar les cançons que fèiem, que ell cantava, que hi havia una partitura de colors, amb un codi, acompanyada d'una partitura normal perquè jo me'n volgués recordar. I tot això ha acabat esdevenint un mètode que doncs, has publicat amb l'editorial Boileau. A grans trets, ens podries explicar en què consisteix aquest mètode que has publicat? Sí, doncs mira, quan jo buscava algú que s'interessés per aquest llibre, vam anar amb ells, això era abans que sortís la pandèmia famosa, i bé, bueno, ells van estar investigant i van veure que era un bon mètode. I la veritat és que n'estic supercontenta, molt contenta, perquè hem fet un llibre fantàstic, molt didàctic, amb unes il·lustracions també molt boniques, i que a més m'ha encantat molt bé la idea del que jo volia transmetre amb aquest llibre. Una de les parts del mètode, perquè no s'acaba tampoc amb les partitures de grafia convencional i amb les partitures de colors, sinó que també el mètode continua amb que el propi alumne pot copiar i pot crear les seves partitures, les seves cançonetes. Llavors ells van fer un quadernet, també molt maco, acompanyat d'uns gomets adhesius i acompanyat també d'unes enganxines per poder posar en el teclat. I això ha sigut fantàstic. O sigui que ens hem d'imaginar que tenim 2 volums, un per l'alumne, que hi ha les partitures amb els codis de colors. Exacte. Un per al professor o família, fins i tot, amb les partitures, les mateixes cançons, però amb la partitura normal i habitual. I a banda tenim aquest annex, amb enganxines i tot plegat, perquè un cop ja ha superat la primera fase, que és conèixer les notes, la segona fase, que és interpretar una partitura amb codi de colors en un piano, amb les campanetes o amb el que sigui,
I després, doncs ja he fet tot això, la tercera part d'una cançó que la canto, doncs faig la partitura, jo amb els gomets. Sí, mira, el llibre que tu has dit d'acompanyament se'n diu el llibre de suport. I està molt ben pensat aquest nom, perquè ja diu això, suport, no diu mestre, sinó que qualsevol persona que acompanyi a l'alumne o a la persona que toca pot agafar aquest llibre, perquè si ja d'entrada et diu llibre del mestre, dius, ui, jo això no ho entendré. Per tant, llibre de suport ho pot entendre tothom, perquè en aquesta part, que hi ha les grafies convencionals de les cançons, hi ha els acords també, perquè si un doncs, musicalment vol anar una mica més allà, pot acompanyar a l'alumne amb uns acords, i al principi del llibre hi ha l'explicació de com funciona el mètode. Saps? I llavors, esclar, pots anar llegint de mica en mica fins que arriba explica tot el procés, com aprendre les primeres notes. O sigui que si és un alumne el que necessita que li ensenyin, la persona que l'acompanya ho té fàcil. Si és una persona gran o una persona que no vol estudiar i té ganes de tocar una mica el piano, doncs llegint aquest llibre de suport també pot saber com funciona. O sigui que té una funció bastant molt didàctica. Ara que dius això, clar, això doncs està pensat o ha sortit arrel dels alumnes amb diversitat funcional, però això és aplicable a tothom. Sí, la veritat és que m'he quedat molt sorpresa perquè quan qualsevol persona el veu per primera vegada, el primer que diu és precisament això que m'acabes de dir tu, no? Però si això també ho podria fer qualsevol persona que vulgui, gran. Clar. Quina diferència hi ha? La diferència entre que ho faci una persona amb diversitat funcional o ho faci una persona amb capacitats normals, és que, mira, les partitures aquestes de colors, les notes no tenen cap durada, són totes iguals, perquè els nois i noies no arriben a comprendre. I les persones grans, o que no volen fer música o no saben música, si la cançó la coneixen, ja li posen el ritme. Clar. Una data curiosa és que tinc un alumne adult, que toca normal, piano amb partitures normals, té una filla que li va comprar, uns fills que li va comprar el llibre, i estaven entusiasmats amb les cançons, i em va passar un vídeo. Jo vaig reconèixer la cançó, perquè aquella nena coneix la cançó. Per tant, el ritme ja li poses tu. Clar, això porta la música a gent que potser no en tindria la possibilitat, no? Exacte. Sí, perquè, de més, si aquestes persones treballen i toquen amb gust, és possible que algunes es reenganxin i vulguin anar a aprendre música. I vagin a més, no? Sí. Hem parlat molt del Joel, que va ser una mica el tret d'inici de tot plegat, no? Sí. Però tu a l'Escola de Música d'Igualada tens altres alumnes que ara estàs aplicant el Codi de Colors. I clar, diversitat funcional, diem diversitat funcional, però això implica un ventall enorme de capacitats i limitacions diferents. Vull dir que en cada alumne has d'aplicar una mica el mètode diferent, no? Sí, i quan em ve una persona nova, el primer que li pregunto, en aquests casos, és si podria comprendre una partitura normal i corrent de tota la vida, no? I llavors li ensenyo i em diuen o sí o no. Generalment és que no. Llavors dic, doncs aquí és la meva, aquí li ensenyarem a tocar. I estan entusiasmadíssims de tocar el piano. Entusiasmadíssims. A part de que a l'hora de fer audicions trimestrals, que això ho fem a tot arreu, poden tocar amb una audició com entre els altres alumnes. I això és fantàstic, perquè se senten totalment integrats. És veritat que sí, que tens un sol mètode i amb un potser l'introdueixes d'una manera diferent que amb un altre, perquè també dintre de les discapacitats hi ha diferents capacitats. Clar. A part de que diuen que què és discapacitat, no? És una altra capacitat diferent. Són capacitats diferents, clar. I és molt bonic perquè cadascú també toca a la seva manera. Toquen amb un dit, o toquen amb dos, i hi ha qui té ganes de tocar amb tots els dits. De vegades diu, els hi posaré números de dits, però n'hi ha que sí que veus que ho entenen, n'hi ha que no. Llavors els introdueixes alguns d'una manera, o amb instruments, amb un tipus d'instruments, amb un altre. Hi ha qui té més capacitat i potser no farà falta fer tanta prèvia d'instruments, pots anar més directe a la nota. A l'hora de crear també pots fer-ho de diferents maneres. Per exemple, amb el Joel jo li haig de dir tria uns quants colors i poses a la pissarra a veure què et sembla, no? I en canvi amb un altre li puc dir
toca una mica a veure què et surt. I em toquen una parrafada que dius, torna-ho a tocar que ho gravaré, perquè és molt bonic les coses que surten. Clar. Deu haver-hi moments a nivell emocional molt potents, no? Bé, jo només t'haig de dir que quan arriba un alumne, un o una alumne nou, i toca una partitura, jo és que sembla que allò no vagi amb mi, perquè surto de l'aula dient, això funciona. Com si no anés amb mi, perquè... Com si no l'haguessis creat tu, el mètode. Sí, és que sí, l'he creat jo, però jo em sento que això és una cosa que m'ha sorgit. Que com si hagués sigut un canal, no? Que m'hagués anat venint donat. I que cada idea nova que tenia, jo mateixa quedava com al·lucinada, no? Funciona, no? I funciona. I continuament penses que això està en evolució, perquè, per exemple, també tinc algun de molt petit. Quan som molt petits és més llarg i més costa una mica més, però també ens en sortim i contínuament és fer partitures noves adaptades a aquell alumne. Per exemple, si és petit, doncs clar, cançons molt fàcils, potser encara no hi són, doncs vinga, a crear cançons molt fàcils i noves maneres de poder-li fer entendre. Des del Set de Sons sempre diem que la música ajuda a aprendre de tot, no? I que la música és una de les parts importants de l'aprenentatge d'un infant i de tota persona. Clar, aquests infants que tu tens a la classe i que doncs, han propiciat aquest mètode del codi de colors són infants que doncs, a nivell d'aprenentatge tenen certes dificultats i segurament la música els ajuda amb altres aprenentatges, oi? Doncs sí. D'entrada la música ja ajuda de per si, oi? Però el que els hi dona d'entrada és una satisfacció de veure que estan fent alguna cosa que els surt, no? I que els surt sols, perquè després a casa toquen allò. T'haig de dir que, per exemple, el Joel, ell a casa seva, fa tants anys que el fa, que la mare em diu, és que de vegades va al piano normal, que no hi ha el codi, i hi ha algunes cançons que les toca perquè ja sap on són les tecles. I això és fantàstic. N'hi ha d'altres que tenen capacitat, que potser estan allà no per un problema d'intel·lecte, sinó per altres, com pot ser TDAH, autisme, que n'hi ha que tenen, a més discapacitats intel·lectuals i n'hi ha que no. Hi ha algun que pot arribar a tocar més el piano convencional i n'hi ha que no. Però d'entrada jo si els puc dirigir per veure que puguin fer alguna cosa d'aquestes, almenys per iniciar-los, està molt bé, perquè d'entrada, per exemple, jo he fet un alumne nou aquest any amb TDAH, d'aquells que m'han dit ui, que serà difícil. Evidentment el vaig haver de marcar una mica al principi, amb unes pautes que a mi no m'agraden gaire, però em fa molt cas i ja està fent codi colors també, i d'entrada les primeres notes que jo li vaig posar en aquesta pissarra magnètica que anés copiant i que anés tocant les tecles del piano, jo me'n vaig deixar alguna i el nano no parla, a mi encara no em parla, només em fa senyals, va aixecar i em va assenyalar i diu, encara falta aquesta. O sigui que vaig captar el seu interès i això és brutal. Clar, és que l'interès és el motor de tot aprenentatge, per tant, això és de gran ajuda. O sigui que jo penso que a part d'aconseguir una bona feina és que ell devia estar super satisfet. Devia estar molt content i els pares que vingui a gust i que faci una cosa quan de tot arreu és el nen que dona problemes, doncs és interessant. Clar, perquè això es va presentar al juny, això has anat fent el mètode i ara es va presentar al juny i ara es tracta de que això es vagi expandint, no? I una manera perquè es pugui expandir és fer-ne tallers. Una evolució més del mètode és tirar-lo endavant, dius, i ara amb el llibre què farem? Només, què? Que l'anem a comprar a la bola, oi? Doncs fem-ne tallers perquè es pugui conèixer, perquè una de les coses que a mi m'interessa, a més, és que arribi al màxim de gent possible, que se'n beneficiï, perquè què en farem de tenir un llibre al calaix, un mètode que serveix, què en farem? I que el màxim de gent possible, valgui la redundància, doncs sigui feliç tocant el piano. I tant. I aprendre la música, encara que siguin nivells molt bàsics, és igual. Llavors la meva intenció és això, ja tinc una sèrie de tallers muntats, enfocats tant a professors perquè el puguin ensenyar, que en principi és la meva idea, no estan jo anant a ensenyar el mètode per tot arreu, sinó que els professors tinguin un recurs més, com és tocar el piano pels seus alumnes, ja siguin individuals o en grup, i també em va sorgir la idea, a través de parlar amb una persona, de poder anar a algunes escoles,
amb pares o fins i tot amb pares i fills, o potser fins i tot amb alguns casals de gent gran, amb els seus cuidadors i les persones grans, i per què no, si també juntament amb canalla, que ara es porta, això és una bona idea, potser això sí que m'agradaria fer-ho directe perquè ho gaudeixin. Sí. Per portar la música a tot arreu on sigui possible. És que sento que és com una missió que s'ha de fer, no, aquí? Per la música fa feliç. I la música ens ajuda a moltíssimes coses, per tant, portar-ho com a més gent possible, molt millor. Ja per acabar, Maria Mercè, com et fan sentir? Abans parlaves, no?, de que en Joel i alguns dels infants dels que van a classe amb tu doncs participen en les audicions de l'escola, com un altre alumne, igual, no? Com et fa sentir quan veus que es posen davant del públic i toquen una partitura? Bueno, una gratificació, i diguéssim, és com la culminació del treball que tu has fet, i que veure que, a més, la cosa molt curiosa, com a anècdota, és que quan un alumne o dos toquen en una audició, t'haig de dir que són els més aplaudits, I ells, a més, surten amb aquella frescura, No et pensis que estan nerviosos, els nens. Aquests nens no estan nerviosos quan surten a tocar, i llavors, esclar, és molt maco. Doncs, en fi, ja veieu, el codi de colors, els colors ens poden portar la música en parts on no havíem pensat mai de la nostra vida. Moltíssimes gràcies. A tu, Esther, encantada d'estar amb tu.